Espanya mai no farà res per fer realitat el famós corredor del Mediterrani, que és una estructura cabdal per l'economia catalana i també per al port de Barcelona que tenim aquí baix. Així m'ho va reconèixer ahir públicament i en directe el diputat i dirigent del PSC, David Pérez, en directe a TV.cat. Si voleu el corredor mediterrani i voleu la independència, ja us el pagareu vosaltres. Ras i curt. Aquest, de totes maneres, és un pensament primari i el qual només el mou l'animadversió contra Catalunya. Perquè són capaços de perjudicar també les economies d'Andalusia i Múrcia per evitar fer qualsevol cosa que beneficiï mínimament a Catalunya. Perquè no oblidem que aquesta infraestructura arriba o hauria d'arribar fins als Algesires. Amb la independència de Catalunya, que és urgent, evidentment, podríem, a través d'aquest corredor del Mediterrani, connectar els nostres interessos, els interessos de l'economia catalana i de tota la riba de la Mediterrània, amb el canal Ben Gurion que està plantejant, promovent i dissenyant l'Estat d'Israel. I és d'aquesta manera com podrem, Barcelona i tota la nació, esdevenir una veritable potència logística d'Europa, perquè Barcelona seria la porta de l'entrada de les mercaderies a Europa. Per tant, o ens independitzem o Espanya ens arruïnarà.